El projecte 51 es conforma a partir de la relació d'amistat que van tenir uns coneguts ibicencs amb l'arquitecte Germán Rodríguez Arias. El projecte combina la recerca històrica amb una part pràctica centrada en la reconstrucció i desenvolupament d'un prototip. Revisant el fons documental de l'arquitecte, es localitza el dibuix d'una cadira inèdita, de la qual no es conserva cap fotografia ni constància de producció. El document consisteix en un esbós acotat, sense indicacions tècniques sobre materials ni resolucions constructives. El procés ha requerit la interpretació del disseny original i la seva adaptació tècnica als recursos actuals. El resultat és una proposta que posa en valor una peça desconeguda i contribueix a reivindicar el llegat de Rodríguez Arias dins el context del racionalisme català i l'exili republicà.